coneix el perill d'atansar-s'hi massa. Sap que, un cop es troben junts, res no podrà impedir la fusió dels seus cossos. La calor hi contribuirà generosament, fent que perdin la noció dels propis límits i oblidin per sempre on acaba l'un, on comença l'altre. Ha viscut sempre amb aquesta por i pensar en la possibilitat que un dia arribés a sentir un desig així que el transformés de dalt a baix i el feia anar amb molt de compte. Té consciència de la seva debilitat, n'ha tingut sempre. I potser per això ha viscut aïllat, lluny de l'escalfor del sol, lluny de res que el pugui ferir. Els canvis poden fer-te mal i si et passes de la ratlla, et converteixes en qualsevol cosa que mai no hauries imaginat, fins que ja no et coneixes. Això, els homes de plastilina ho saben prou bé.